2x3 tramiten baixes o noves matrícules. El 40% dels alumnes canvien al llarg del curs per la mobilitat de les famílies. A la Joaquim Ruyra constantment hi entren nous estudiants i d'altres en marxen. És el que es coneix com una escola autobús. Situada al barri de la Florida de l'Hospitalet, tenen alumnes de 28 nacionalitats diferents. Si tinguéssim que dir un número per guanyar diners, quin triaria? De los d'atrás, que hemos hecho aquí? La Maica no és cap mestra, és mare de l'escola, però tot sovint és a l'aula. En aquesta classe de 6è hi hem trobat 5 adults per a 25 alumnes. A part del tutor i un altre mestre, també hi ha pares o veïns voluntaris. Escucharlos y si tienen alguna duda, pues intentar resolvérsela. Y así puedo ayudar también yo a mi hijo cuando trae los deberes a casa y todo. Soy una guía y a veces yo también aprendo con ellos. De catalán no hablo, pero con ellos hay muchas palabras que yo sí que ya aprendiendo. Al final tots es coneixen i després això, aquest vincle es trasllada a l'exterior, al carrer, no? Bona part de les classes duren 2 hores, però cada 20 minuts es canvia d'activitat. Al garantir que el canvi d'activitat es farà cada 20 minuts, estàs garantint que el nivell de rendiment, d'atenció i de concentració de l'alumne sigui en tot moment el més idoni, el més adequat. Dividits en 4 grups, els alumnes treballen sempre acompanyats d'un adult. Aquesta manera de treballar els engresca tant que mentre estem gravant a la classe de 5è sona el timbre del pati, però ningú s'immuta. Sempre ens animem a acabar l'activitat perquè ens agrada, és divertida i el pati pot durar sempre a tota la setmana hi ha pati. Tots col·laborem i ens ajudem entre nosaltres mateixos. L'escola no només té un paper cabdal en la cohesió social del barri, sinó que, a més, uns bons resultats acadèmics, molt per sobre de la mitjana catalana. La recepta funciona.